era fàcil reconèixer. El seu aspecte era inconfusible, fins i tot en la llunyania. A l'hivern duia un estrany abric rígid, llarg, negre i amplíssim, que a cada pas li saltironejava com si fos una closca. Anava calçat amb unes botes d'aigua i una gorra vermella amb una borla li tapava la calva. Però l'estiu, i per ell, durava des del principi de març fins al final d'octubre, és a dir, que el considerava de molt l'estació més llarga de l'any, duia un barret pla de palla amb una cinta negra, una camisa de lli de color caramel i uns pantalons curts també de color caramel. Ensenyava unes cames ridículament primes, llargues i resistents, fetes gairebé només de tendons i varius, que desapareixien en unes botes de muntanya. Al març eren blanquíssimes i les varius s'hi dibuixaven ben clarament com un sistema hidrogràfic molt ramificat de color blau. Però només poques setmanes més tard havien agafat ja el color de mel i el juliol eren del mateix to que la camisa i els pantalons. A la tardor havien estat tan torrades pel sol, el vent i la intempèrie que ja no s'hi podien distingir les varius. Els tendons o els músculs semblaven les branques plenes de nusos d'un pi vell, sense escorça, fins que per fi, al novembre, els pantalons llargs i l'abric llarg i negre les amagaven. Aleshores ja no es podien veure fins a la primavera pròxima, en què tornaven a ser d'aquell color blanc primitiu com el formatge. Hi havia dues coses que el senyor Sommer duia tant a l'estiu com a l'hivern, i ningú no l'havia vist mai sense. L'una era un bastó i l'altra una motxilla. El bastó no era gens típic, era un bastó llarg amb lleugeres ondulacions de fusta de noguera que li arribava més amunt de l'espatlla i que d'alguna manera li servia de tercera cama. Sense el seu ajut mai no hauria aconseguit aquelles grans velocitats ni hauria pogut caminar aquells trajectes tan increïblement llargs que superaven tantíssim els resultats de qualsevol persona normal. Amb la mà dreta, el senyor Sommer feia avançar el bastó cada tres passos, el repenjava a terra i cada pas agafava impuls amb totes les seves forces, de manera que feia la impressió que les cames només li servien per lliscar, ja que l'empenta naixia de la força del braç dret i la traspassava al terra a través del bastó, com fan alguns pescadors de riu, que fan lliscar les barques per l'aigua amb l'ajut d'unes vares molt llargues. La motxilla sempre era buida, o quasi. Que se sabés només contenia un mos i una capeta de goma amb caputxa ben plegada que el senyor Sommer es posava quan plovia.